Bon dia, Palma. Viu avui la seva nit gran, la Revetlla de Sant Sebastià, i a mesura que passen les hores s'acaba d'enllestir tot a les 8 places que avui vespre acolliran més de 30 concerts. Una Revetlla de Sant Sebastià, la d'enguany, dissenyada pels mateixos palmesans, perquè varen ser precisament ells, amb les seves votacions populars, els que triaren els grups que avui vespre pugen als escenaris. La gran majoria, pràcticament tots, grups locals, i això els músics d'aquí ho agraeixen i valoren molt positivament. Tot a punt als escenaris quedarà ara només preparar les torradores. L'Ajuntament de Palma en repartirà una setantena, 11 d'aquestes, recordem, enguany, exclusivament per a vegans. Però tot començarà aquí, a la plaça Major de Palma, serà a les 7 del capvespre, hi haurà castellers, xeremiers, capgrossos, ball i el drac de Nacoca. Ell serà l'encarregat d'encendre aquest fogueró, 5 tones de llenya que cremaran per donar el sus a una Revetlla de Sant Sebastià que ja avui des de ben prest començava a encalentir els motors. Palma viu avui entre la tranquil·litat del seu dia a dia i els ulls dels preparatius d'una nit que es preveu ben llarga tant per als palmesans com per a la trentena de grups que posaran ritme a aquesta Revetlla de Sant Sebastià. És el primer any que tocam una plaça oficial. Se mos quedarà curt, jo crec, l'hora que tenim per tocar, però bueno, disfrutarem. Una jornada feixuga, la d'avui, per acabar de muntar escenaris, col·locar instruments i fer proves de so. El cartell d'enguany l'han elaborat en part els mateixos ciutadans. Ha estat per votació popular, m'ho han duit una sorpresa i molt content de poder tocar aquí en aquesta plaça, clar. Aquest, Pirates Pirats, és un dels grups que amenitzaran la nit a la plaça Major, juntament amb el Mallorca o els Catarres. A cort ho faran Madonna, Dinamo, Tomeu Penya i Orrifar. Mago de Oz tancarà la festa a la plaça de Joan Carles I. Molt a prop, a la plaça de la Reina, hi haurà flamenc amb Navajita Platea i també Mojinos Escocios o La Vereda. Fusió de músiques del món serà el que sonarà a partir de les 9:30 a la plaça de l'Olivar. A la Llotja serà una ballada un any més de jazz i swing. Els Pats seran al cap de cartell a la plaça d'Espanya, acompanyats per Boc i Pepa de Marieta. Finalment, a la plaça de Santo Domingo de la Calzada, nit d'homenatges a Metallica i Guns N' Roses. Sant Canut, la Revetlla alternativa, se celebrarà enguany en el Parc de la Mà. Inclou un passacarrers que partirà a les 4:30 des de la plaça d'en Coll i activitats per als infants. A les 8 començaran els concerts. Vaig la tele, farem a la plaça d'Espanya, lògicament, de sort de Boc. Anem darrere la música swing. Mos deixaran dur, ben que passa. Sense oblidar tampoc el sopar, perquè la Revetlla de Sant Sebastià sense la torrada no és Revetlla. Llangonissa, botifarrons, xulla i llom, cervesa i vi. La setantena de torradores que distribuirà l'Ajuntament s'encendran quan ho faci a aquest fogueró de la plaça Major. El drac de Nacoca serà l'encarregat de fer-ho a les 8 del capvespre. El que sabeu és que hi ha una bona llenya, seca, que no plogui com m'haurà plogut aquest any. Per començar a fer gana, xeremiers i dimonis s'han envaït ja avui indrets com el Mercat de l'Olivar, tot en espera que la fosca ompli de foc i música cada racó de ciutat.